d'estada a l'escola Samadán i mereixen que els hi fem un bon comiat. Us explicaré, bàsicament per les famílies, però també per tothom, com organitzarem el matí. Primer de tot, els hi farem aquest comiat als nois i noies de sisè i tots tenim una sorpresa preparada, eh que sí, pels nostres companys. I després, quan ja els hagin fet la sorpresa d'una cançó i el que sigui, l'AMPA ens ha preparat un esmorzar. Sí? I aquí als jardins, esperem que el temps aguanti, P3, P4, P5 i primer, es quedarà tot el matí aquí, és a dir, ara amb el comiat, després a l'esmorzar, i després allà baix hi ha uns senyors que són d'un grup d'animació, que em sembla que es diu Més Tomàquet, que estan...